L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant i el Patronat Municipal d'Esports han organitzat diverses activitats per ajudar les famílies a gestionar el temps lliure que tindran els escolars amb motiu de la Setmana Blanca. D'aquesta manera, els infants i joves nascuts entre l'any 1998 i 2007 podran gaudir amb els seus companys del 7 a l'11 de març d'una oferta de propostes d'oci i esport molt variada adaptada a les seves edats. Com a resposta a la instauració de la Setmana Blanca al curs escolar, que en el nostre municipi és de la setmana del 7 de març fins a l'11 de març, des de l'àrea d'esports, amb el nostre objectiu de potenciar l'esport al nostre municipi, hem ofert un seguit d'activitats esportives. Entre d'altres, depenent de les edats dels nens, doncs podem fer jocs, tallers, activitats psicomotrius, tennis, pàdel, pitxampat, natació. S'ha fixat una tarifa setmanal assequible, 50 euros per la franja de matí i 25 euros pel torn de tarda. 70 euros és l'oferta per l'opció de matí i tarda. El dinar és opcional i costa 10 euros a la setmana. El consistori, a més, ofereix un ajut de 10 euros per als nens i nenes empadronats al municipi. Els interessats en apuntar la seva canalla en aquestes activitats poden fer-ho a les oficines de la piscina municipal coberta de l'Hospitalet i a les oficines del pavelló poliesportiu de Vandellòs. La data límit d'inscripció finalitzarà el proper dimarts 1 de març.